Bé, bona tarda. Benvinguts a aquesta tercera sessió del cicle Catalunya 2020 que organitzen la Fundació Centre d'Estudis Jordi Pujol i la Fundació Catalunya Europa. Gràcies per la vostra puntualitat, gràcies especials als ponents. Em dic Antoni Gutiérrez Rubí i seré el vostre moderador i us explico una mica com ens organitzarem. Els que ja sigueu habituals d'aquest cicle ja tindreu algunes pistes, en tot cas els que veniu per primer cop, molt benvinguts i esperem que hi torneu. Farem una primera intervenció de 15 minuts, cada un dels ponents, totes seguides, per aquest ordre, l'ordre que està en el programa. Després jo els faré una pregunta molt breu per acabar de situar i després tindreu la vostra oportunitat de fer preguntes també als ponents. Us repartirem uns targetons, us demanem, sisplau, que sigueu tan amables d'escriure la vostra pregunta. Hi haurà un parell de persones de l'organització que ens ajudaran a recollir les vostres preguntes i jo després les aniré traslladant a cada una de les persones a les que vulgueu fer la qüestió concreta. I acabarem a les 8:45. Som puntuals a l'inici i intentem ser també puntuals a finalitzar els actes, en atenció també a l'estil de la nova presidència de l'Ateneu. Ens honora la seva presència el senyor Cabana. Abans, quan estàvem esperant els ponents, estàvem amb el president Pujol, amb l'Ernest Maragall, el president Cabana ha dit: tota persona que té pensament és un intel·lectual. Doncs les tres persones que són aquí són molt persones, molt. Ens agradaria segurament a la política catalana i al nostre país que més persones de la seva qualitat humana i qualitat, diguem-ne, més íntima ocupin i tinguin més projecció pública. Tenen pensament, molt de pensament, publiquen, escriuen, han escrit, han publicat i continuaran publicant i escrivint, i no sé si són intel·lectuals, alguns tenen alguns dubtes, però en tot cas tenen moltes coses a dir. A la taula hi ha hagut dos portaveus de dues organitzacions polítiques, del Partit Socialista i d'Esquerra Republicana, dos portaveus i una persona que no ha estat portaveu però que té molta veu i que ha dit moltes coses en l'àmbit del pensament nacionalista i catalanista. En tot cas, tots tres han fet i fan molta pedagogia. Per parlar de la Catalunya del 2020 us recordem el hashtag, pels que vulgueu tuitejar, hashtag Catalunya 2020. Començarem en uns minuts. Avui un destacat dirigent polític del nostre país, president d'un dels partits, en un dels diaris de referència, ha publicat un article que es diu Un clam de nord a sud. Parlo del senyor Junqueras. I en un dels fragments que jo he triat diu el següent: la tercera via que propugnen alguns catalans, ingenuament, en el millor dels casos, és una via que ja no té ni estació de sortida, perquè l'estació d'arribada no ha tingut mai. És per això que el catalanisme s'ha estavellat històricament, un cop i un altre, senzillament perquè dos no s'entenen si un no vol. Avui tres persones ens parlaran de si estem estavellats o no, si hi ha possibilitats d'entendre'ns o no, com ha de ser aquesta Catalunya del 2020. Ja sabeu que aquest cicle no és molt conjuntural, intentem mirar una mica a mig i llarg termini, i sabeu també que en les presentacions no hi ha cap mena de protocol, i té la paraula el Miquel Iceta, president de la Fundació Rafael Campalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Antoni. Moltes gràcies, president Pujol. Ernest, que és la que vicepresideixes la Fundació Catalunya Europa, president de l'Ateneu. Gràcies per haver-me convidat amb un cicle de la transcendència d'aquest. Jo la veritat he de dir que m'ha costat posar-m'hi, perquè una reflexió projectada l'any 2020, quan amb prou feines puc albirar pocs mesos endavant, doncs m'ha costat molt i potser, i demano ja excuses per això, la meva intervenció serà més conjuntural que el que potser els organitzadors i diríem dissenyadors del seminari volien, però de totes maneres suposo que s'entendrà en aquest moment de canvis, de tensions, d'expectatives, de moviment, de mobilització, doncs que ens centrem en les qüestions que jo crec que en aquests moments estan a la taula de debat en el catalanisme. En primer lloc, jo vull fer potser en altres moments haguéssim dit un acte de fe,
però jo crec que no ho és, i és la primera constatació. Jo estic convençut que el catalanisme, tot i que s'enfronta a reptes ben difícils, té un llarg recorregut i un enorme potencial que entre tots hauríem d'evitar afeblir o malmetre. Per tant, poques coses segurament sòlides podem dir en un moment de canvis, però jo crec que el catalanisme està aquí per quedar-se, i després parlaré una mica, jo no faig un balanç tant en blanc i negre, sobretot negre, que fan alguns sobre la història del catalanisme, els seus èxits, els seus encerts, també alguns errors i retrocessos, però jo faig un balanç que no és el que avui hem pogut llegir a l'article d'Oriol Junqueras a La Vanguardia. Però és veritat que quan parlem de catalanisme, i veig algunes cares en el públic amb els que hem pogut discutir sobre aquesta qüestió, ens hauríem de posar d'acord primer sobre què és el catalanisme. I no és fàcil. Jo m'he anat a un recurs, potser no propi d'intel·lectual, però sí de conferenciant, que és anar als diccionaris. Us he de dir que no ha estat una idea meva, sinó que buscant i regirant papers vaig veure que ja ho feia Ernest Lluch amb alguns articles en els que ell s'apressava a distingir o establir una diferència clara entre el catalanisme i el nacionalisme. Ell utilitzava en alguns articles publicats a La Vanguardia el Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans, que fa unes definicions molt clares d'un i altre concepte. Catalanisme, el diccionari ens dona 3 accepcions. La primera jo crec que no és gaire d'aplicació perquè és forma d'expressió catalana usada en una altra llengua. Quan parlem de catalanisme no estem parlant normalment d'això. I després 2 que sí que tenen a veure amb el debat que ens convoca avui. La segona, devoció a les característiques i els interessos nacionals catalans, i el tercer, moviment que defensa el reconeixement de la personalitat política de Catalunya o dels països catalans. En nacionalisme, la definició és única i clara: ideologia i moviment que reivindica l'organització política independent d'una nació. Per tant, certament hi ha una diferència, o si volen, 2 diferències que són òbvies. Nacionalisme i catalanisme són qualificats de moviments, però el catalanisme està basat en un sentiment i el nacionalisme ho està en una ideologia, seguint estrictament això que diu el diccionari. I l'altre, que el nacionalisme té com a objectiu últim, o pot tenir com a objectiu últim, la independència, mentre el catalanisme no. Des d'aquest punt de vista, triant, diríem, l'accepció de catalanisme del diccionari, crec que el catalanisme no corre cap perill, a menys que s'imposessin algunes tesis segons els quals el catalanisme ha de ser patrimoni únic de nacionalistes o d'independentistes. Llavors potser sí que entraríem en un terreny arriscat. Perquè sembla evident que tot nacionalista i tot independentista són catalanistes, mentre que no necessàriament tot catalanista ha de compartir l'objectiu de la independència o fer dels seus sentiments nacionals una construcció ideològica tancada. Aquesta breu introducció a una qüestió que, ho creguin o no, no és estrictament semàntica, té molt sentit pels catalanistes als que des de fa molt i molt de temps se'ns qüestiona el catalanisme i fins i tot la catalanitat, senzillament perquè no compartim el cànon nacionalista ni l'objectiu de la independència. Podria dir amb més claredat, a mi ja em deien botifler als anys 80 del segle passat, vull dir que fa un cert temps d'això. A mi no m'ho deien perquè llavors no em coneixien, però els hi deien a Joan Reventós, a Ernest Lluch, a Raimon Obiols, a Pasqual Maragall, als vells lluitadors del POUM, com Ramon Fernández Jurado o Enric Adroer Gironella, o els vells lluitadors del Front Nacional de Catalunya, com Joan Cornudella, quan van decidir participar en el procés d'unitat socialista i mantenir un vincle federal amb el PSOE. Per tant, aquesta, diríem, dialèctica, aquest debat sobre el catalanisme, qui és i qui no n'és, com es defineix, ve molt de lluny. Però, com alguns s'entesten en dir que som intel·lectuals els que pensem, jo he anat a buscar-me una autocita perquè vaig trobar que jo l'any 2007, en un llibre, havia fet una definició de catalanisme que potser, a més, deu ser manllevada o llegida o garballada, entre d'altres, i que, per tant, dir que és meva potser seria abusiu i que no té per què ser compartida. Però jo deia, el 2007, el catalanisme és un sentiment cívic compartit, difús i transversal, un sentiment d'estima per la terra, la cultura, la història i la llengua catalanes, és la convicció que des de l'autogovern de Catalunya podem construir una societat pròspera i avançada, lliure, segura, justa i solidària, un país en el qual els ciutadans i ciutadanes de Catalunya puguin desenvolupar els seus projectes de vida i intentar ser feliços. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que el catalanisme seria
un sentiment molt ampli, compartible, que és el que ha fet, entre altres coses, possible garantir la unitat civil del poble català i el progrés que hem aconseguit al llarg de més de 30 anys de molta feina. Crec que si el catalanisme s'entén així, o d'una forma similar a la que jo apunto, pot assegurar no sols la unitat civil del poble, sinó el suport permanent d'una majoria social i política ben àmplia. Ara bé, si es vol encotillar el catalanisme en favor d'un determinat projecte o objectiu polític, potser llavors estarem en un escenari ben diferent. I d'aquí venia el contrast amb el balanç que fa Oriol Junqueras. Jo crec que la història del catalanisme no és la història d'un fracàs, és la història d'un èxit. Jo dic que a vegades no em va passar mai, però si jo a la meva àvia li arribo a dir que el català desapareixeria, jo crec que se li hagués escapat una bufetada. La meva àvia és la que em va ensenyar a mi el poc de català que sé, perquè per la meva edat només he fet un curs de català quan feia el COU, llegia els llibres que guardaven els avis a casa, em van explicar la tradició de la Diada de Sant Jordi, on no només compraven els llibres, sinó que a casa se'ls hi afegia una espiga de blat i una cinta de 4 barres antiga, d'aquella que tenia una història al darrere. I els dic això perquè en aquella època, que el català no era una llengua d'utilització habitual en els cercles oficials, que no tenia mitjans de comunicació a la seva disposició, que més aviat trobava tota mena d'obstacles administratius o polítics, doncs hi havia la seguretat per part de tots aquells que se sentien catalanistes, que eren hereus d'una tradició, que mentre ells i elles volguessin, el català i el catalanisme no trobaria entrebancs, no trobaria perills, perquè la seva voluntat seria capaç de vèncer qualsevol obstacle polític o administratiu que es pogués posar a la nostra llengua. Aquella força dels catalanistes de la resistència, després jo crec que a la democràcia també l'hem heredat, l'hem conreat, i ha fet que avui el català no només sigui una llengua puixant, sinó que ningú es pugui plantejar que corre cap mena de perill de desaparició. I com a aplicat al català ho podríem dir dels nostres costums, de les nostres tradicions, de la nostra cultura i de la nostra voluntat de ser, que en definitiva ha estat el fil roig del catalanisme al llarg de tots aquests anys. Per tant, dir que la història del catalanisme ha estat una història del fracàs, jo crec que en aquest cas no hi ha ingenuïtat, sinó profund desconeixement o potser un intent de treure un argument en favor d'un objectiu polític que es pot compartir, però no necessàriament s'ha d'ajudar amb arguments d'aquesta naturalesa. Jo estic convençut que equiparar catalanisme en independentisme, lluny d'enfortir-lo, l'afebleix. Això no vol dir amb això que el projecte independentista no sigui legítim, ni tan sols discuteixo que pugui esdevenir majoritari, però sí dic que la força del catalanisme serà més potent en la mesura que vertebri una majoria social en la que també s'hi han de sentir còmodes persones i sectors no independentistes. Sé que molts creuen que hem arribat a una cruïlla final, o submissió o independència, diuen, ara o mai. Jo els respecto, però demano el mateix respecte per aquells que creiem que entre submissió i ruptura hi ha altres alternatives, que per difícils d'imaginar o de construir que siguin, no són menys difícils que un procés d'independència. Tampoc cal que m'estengui en la meva convicció que el que més ens convé en aquests moments és impulsar una reforma constitucional que faci d'Espanya un estat federal plurinacional. Em preocupa, i una mica l'article i perdoneu que em refereixi amb ell, però entre que el moderador m'ha incitat i a més l'he llegit amb atenció aquest matí, però em preocupa quan veig alguns pontífex que neguen qualsevol opció que no sigui la seva. Mal que els pesi, entre submissió i independència hi ha una àmplia gamma de matisos. I la incapacitat d'acceptar altres opcions no deixa de tenir un cert regust totalitari. Pel que fa a les dificultats de les terceres vies, podria reclamar-me com a expert. Però, ja ho he dit, no són més grans ni molt menys que la independència, per la qual no sé veure en les institucions de l'Estat cap gest per facilitar-la. Per tant, depèn, hi ha qui diu que sí, que són els màxims impulsors d'aquesta opció, però des del punt de vista de verificar-la no sembla que s'hi estiguin esmerçant gaire. I faig algunes preguntes a tothom o adreçades a tothom o a ningú. Tan difícil és entendre que hi ha catalanistes que no són nacionalistes o que hi ha catalanistes que no són independentistes? Que bastants catalanistes no volem trencar la nostra relació amb la resta de pobles d'Espanya? Que no trobem incompatible la identitat catalana amb la ciutadania espanyola?
I ara els diré una cosa que potser el trobaran forta, però jo crec que persones que no puguin entendre aquesta diversitat de plantejaments en el si del catalanisme difícilment poden aspirar a representar el conjunt de ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Jo crec que no hem de minimitzar el risc d'esquinçament del catalanisme, quan hi ha encara una amenaça, benvingut Oriol, quan hi ha encara una amenaça més perillosa que la de dividir el catalanisme, que és l'amenaça de dividir Catalunya, que ja ha estat plantejada amb rotunditat. Cito José María Aznar de memòria: antes de que se rompa Espanya, se romperà Catalunya. Ja ens ho han dit, ja ens han avisat. Jo espero que ningú, per error de càlcul o per desconeixement o per ingenuïtat, acabi ajudant a designis polítics tan negatius com aquest. Per cert, el primer advertiment sobre aquest risc a mi em va arribar des d'un mitjà, diguem-ho carinyosament, poc sospitós, l'editorial de la Fundació CatDem de l'1 de desembre de 2012, just després de les eleccions al Parlament que va convocar de forma anticipada el president Mas, deia: les presses debiliten el sobiranisme. Ara cal fer una parada per refer l'aliança amb els moderats que tenen clara la catalanitat per bé que no siguin independentistes. Jo crec que no sembla que l'advertiment hagi fet forat, però aquí el deixo, i cito la font, era l'editorial de la web de la Fundació CatDem, just després de les eleccions del 25 de novembre. Hi ha qui diu que el dret a decidir és avui el punt de trobada del catalanisme, i jo comparteixo totalment el principi democràtic segons el qual Catalunya serà allò que els catalans vulguin. És més, diguem-ho clar, només una decisió democràtica dels ciutadans de Catalunya pot substituir un estatut que va ser referendat pels ciutadans de Catalunya abans que el Tribunal Constitucional l'alterés. Per tant, si el futur de Catalunya ha de ser una altra cosa, o bé un pacte, o bé, efectivament, una decisió de ruptura, de trencament amb la resta d'Espanya, només el vot dels ciutadans pot ratificar-lo. I, per tant, la darrera paraula la tenen, l'han de tenir els ciutadans. Per cert, això també s'hauria d'aplicar a la declaració unilateral d'independència. No hi ha prou amb un tema així, amb una votació parlamentària, per àmplia que sigui. Però sí que voldria alertar d'alguns riscos o d'alguns malentesos que a vegades es poden haver instal·lat a l'opinió pública i no sempre de forma innocent. Els socialistes hem dit sempre que l'única manera que nosaltres veiem com a forma per exercir el dret a decidir en un estat democràtic membre de la Unió Europea com és Espanya és fer-ho de forma legal i acordada. Sé que això pot ser objecte de molta polèmica i, a més, dels càlculs de dificultats que té. I veig que m'allargo molt. Dir-los que això implica un procés de negociació difícil, probablement llarg, en el que cal exhibir tanta fermesa com flexibilitat, un procés en el que cal fugir d'ultimàtums i el vital parany de fixar dates, preguntes i mecanismes legals de forma unilateral, generant expectatives probablement condemnades al fracàs. Dret a decidir és un concepte que estem entre tots intentant construir, senzillament perquè no utilitzem el dret d'autodeterminació, que aquest sí que és bastant inequívoc, però que també molts experts diuen que no és d'aplicació a Catalunya. Per això hem fet una comissió parlamentària d'estudi que, entre altres coses, ha de formular els perfils d'aquest dret a decidir. Hem de tenir present que molts pensen que el dret a decidir només és un mer instrument per separar-se d'Espanya i no un instrument democràtic per saber què volen tots els catalans. Hem de convèncer-los que vegin el dret a decidir com aquest instrument democràtic, no només com un mecanisme per assolir la independència. D'altra banda, la celebració d'una consulta il·legal li restaria legitimitat i implicaria uns costos i riscos que potser una part significativa de la ciutadania, fins i tot de sectors catalanistes, no estaria disposada a córrer. Tampoc hem reflexionat prou sobre el tema del dret a decidir. Si tot es vol limitar a una pregunta amb dues respostes, sí o no, no sé, a mi personalment m'agradaria que em preguntessin sobre l'estat federal i suposo que també hi tinc dret. Massa termes que emprem en el debat són equívocs. Transició nacional, cap a on, com, ningú sembla saber-ho ben bé. Tampoc estat propi és un concepte inequívoc. La República Federal Alemanya és un estat, però que conté diversos Länder, com l'estat lliure de Baviera. Els Estats Units mexicans contenen diversos estats, que es defineixen en les seves constitucions com a estats lliures i sobirans. Per tant, estat propi no és suficientment esclaridor des del punt de vista del debat que tenim. I per tant, jo seria partidari d'exercir aquesta claredat en la fixació dels objectius, en la fixació dels procediments,
en els obstacles que caldria vèncer amb els avantatges i inconvenients de tota opció que es prengui. I acabo dient molt ràpidament 3 motius pels quals jo sóc federalista. Un, perquè crec que el federalisme fa possible la convivència d'identitats nacionals diverses i diversos graus d'identitat nacional sense necessitat d'aixecar fronteres. 2, perquè el sentiment de fraternitat humana a mi m'ha portat des de sempre a cercar l'entesa entre els pobles i la construcció d'espais político-institucionals cada cop més amplis, com els Estats Units d'Europa o un govern mundial liderat per les Nacions Unides. I tercer, perquè crec que en el món de la globalització del segle XXI la millor manera d'evitar o de minimitzar l'impacte negatiu d'aquesta globalització és precisament la constitució d'espais político-institucionals cada cop més amplis. Acabo. Es diu sovint que el federalisme és difícil, i és veritat, no sembla gens fàcil tampoc la independència, però realment el que és realment difícil és la pròpia democràcia, la convivència entre diferents, la conciliació d'interessos contraposats, la recerca permanent d'acords i pactes. Però l'alternativa, els conflictes permanents, els enfrontaments continuats, les topades i els xocs de trens, potser és més senzilla, però infinitament més costosa i perjudicial. Moltes gràcies. Bé, l'Ignasi Llorente és consultor en comunicació i exportaveu d'Esquerra Republicana. Bé, molt bona tarda a tothom. Primer de tot, moltes gràcies a la Fundació Catalunya Oberta i a Europa i també doncs, a la Centre d'Estudis Jordi Pujol. Gràcies sinceres, perquè normalment la política es mou en una immediatesa excessiva i sovint mirem les coses massa de prop i no tenim temps de mirar-les com seran d'aquí 10 anys vista o d'aquí 5 anys vista. La mateixa política ho porta. Sovint culpem els partits d'aquesta immediatesa, però tots plegats, de vegades, demanem uns resultats no ja cada 4 anys, sinó cada any. No? Per tant, doncs, està bé de tant en tant fer una parada, una aturada i mirar les coses en perspectiva. Però abans de mirar el futur, deixeu-me mirar 10 anys enrere. Deixeu-me mirar el 2013, una mica per situar-nos i per una mica fer-ho d'introducció del que vull expressar. Fa 10 anys, el 2003, el president Pujol era president de la Generalitat de Catalunya. El 2003, si entràvem a un bar de Catalunya i trobàvem gent de la meva generació, vèiem que molts d'ells parlaven amb una certesa absoluta sobre el fet de que els pisos sempre pujarien de preu, que era una bestiesa anar de lloguer, que era una tonteria, que era llançar els diners. En qualsevol bar hauríem trobat que aquesta generació, de la qual pertanyo, teníem la certesa absoluta que parlant 4 llengües i tenint 3 carreres era impossible no tenir feina. Bé, han passat 10 anys i 2 certeses absolutes com aquestes han demostrat ser molt poc certeses. Els temps corren molt ràpid potser, però em sembla que al llarg de la història de la humanitat no hi ha hagut cap certesa absoluta, però en el moment en què vivim encara n'hi ha menys. Deixeu-me explicar també una anècdota. El 2003 jo vaig crear una associació amb dos amics més, érem 3, una associació que es deia Catalunya 2014. Partíem de la base que el 2014 seria un any en què potser tindríem la primera oportunitat per esdevenir un estat propi. No cal dir que en aquell moment la gent ens mirava com uns extraterrestres, alguns dels que ara estan davant del procés cap a la construcció d'un estat nacional, en aquell mateix moment no s'ho creien. Només en 10 anys hem passat de que la mateixa idea de la independència de Catalunya fos una bajanada, tal com la van qualificar moltes persones quan vam tenir aquesta idea d'intentar començar a preparar aquests debats, a passar a ser la centralitat política, com deia el Miquel fa uns segons. I no ho dic per penjar-me medalles, jo faig moltes prediccions i per tant alguna de tant l'encertes i moltes altres t'equivoques, és una qüestió matemàtica al final. I deixeu-me acabar amb una broma. El 2003 tothom veia més fàcil que arribés la 10ª Copa d'Europa del Real Madrid que la segona del Barça. Per tant, mirar en perspectiva les coses diguem que incrementa molt el risc d'equivocar-se. Com serà la Catalunya d'aquí 10 anys? La resposta curta és no en tinc ni idea, perquè tot va tan ràpid que allò que avui sembla impossible que canviï, allò que sembla que és impossible que passi, pot acabar passant. Per tant, és molt difícil vaticinar com serà la Catalunya del 2020 o del 2023 o del 2025. En tot cas, com que segurament no s'esperava una resposta curta, sinó que tinc alguns minuts més, explicaré algunes de les coses en què darrerament hi he estat donant més voltes i he publicat alguna cosa. Jo soc independentista des de fa molts anys, per tant vull la construcció d'un estat propi, un estat per Catalunya. Bàsicament ho soc per un motiu pragmàtic. Crec que moltes coses es gestionen millor des de la proximitat
És l'únic interès que m'ha mogut sempre cap a l'independentisme, no n'hi ha hagut cap altre. Jo respecto els independentistes que diuen encara que en una Catalunya independent es visqués pitjor, jo seguiria sent independentista. No és el meu cas, no tinc cap ganes. Soc ateu, per tant només viuré una vegada i vull aprofitar bé la vida, no vull viure pitjor, vull viure millor. Per això sóc independentista, perquè crec que viuríem millor en moltes coses. Però com deia l'anunci d'aquella targeta de crèdit, per tot el més no servirà. Hi ha moltes coses, des de la proximitat, la gestió funcionaria molt millor. Però hi ha reptes, no ens enganyem, i això no fa que siguem menys independentistes el que ens els plantegem, que no tenen res a veure amb la independència. Segurament les meves 2 filles, el repte més gran que tindran al llarg de la vida és si som capaços de frenar el canvi climàtic. I aquest és un repte que té poc a veure amb la independència, molt poc a veure amb la independència. És un repte global. Per tant, diguem que hi ha reptes que són molt útils tenir un estat més proper i que gestioni des de la quotidianitat, i n'hi ha altres que són absolutament independents. Però en tot cas sí que estaria bé que ens aturéssim, com deia al principi, un moment i penséssim què és un estat. Volem construir un estat propi, com deia una mica el Miquel ara, definim-ho, no? Què vol dir un estat propi, independent, federat, confederat. Jo no em centraré en quina relació hi ha d'haver un estat amb els altres, però sí buscant quines són les definicions d'estat més habituals, històriques, clàssiques, les més modernes. Hi ha centenars de definicions del que és un estat, però en totes les definicions hi ha 3 elements comuns. Acostumen a sortir la paraula poder, la paraula territori i la paraula gent. La tercera és evident, territori deshabitat difícilment pot ser un estat. La tercera paraula, la paraula gent, a vegades és nació, a vegades és poble, però ja ens entenem. És a dir, és un conjunt d'institucions que exerceixen un poder, en principi i al llarg de molts moments de la història, el màxim poder que es podia exercir en aquell territori sobre unes determinades persones. Comencem per aquesta, la primera que he dit, el poder. Home, jo crec que el poder el 2020, el 2025 serà molt diferent del que és ara, i em sembla que això ho hem anat vivint tots en els darrers temps. Cada vegada els estats són menys estats, en el sentit de que són menys poderosos i decideixen sobre menys coses, la qual cosa ens afecta a tots. Avui dia nosaltres, a les nostres feines, a les nostres escoles, sovint hi ha decisions que no depenen no ja del Parlament de Catalunya ni del Parlament espanyol, sinó que directament es prenen en altres llocs. Fa poques setmanes tothom estava pendent de qui sortia escollit president d'Alemanya. No? Segurament als grecs els afecta molt saber qui és el president d'Alemanya, tot i que no poden votar el president d'Alemanya. Però en tot cas, la presidenta d'Alemanya ha estat votada. Em preocupa molt més aquelles decisions que es prenen en estaments que no saps ben bé qui els ha escollit ni qui els ha decidit. Per posar un exemple, l'any 2006 el president del Fons Monetari Internacional deia que no podia esclatar la bombolla immobiliària perquè no existia tal bombolla immobiliària. Bé, aquesta persona qui el va escollir? D'on va sortir el president d'un poder tan important com aquest i que afecta tant i tant les economies a nivell mundial? Em preocupa molt això. Per tant, em preocupa quina mena d'estat tindrem si bona part d'aquest poder, a vegades per negligència dels estats, però a vegades senzillament perquè tinc la sensació que l'economia s'ha globalitzat, mentre que la política, que hauria molt sovint d'actuar de contrapoder de l'economia, no només no s'ha globalitzat, sinó que fins i tot s'ha anat esquarterant una miqueta, no actua de contrapoder. No? Hauríem de fer-nos aquesta primera pregunta, és a dir, quin poder, sobre què decidirà un futur estat català i sobre què no, i sobre què volem que decideixi i sobre què no volem que decideixi. Segona cosa, el territori, les fronteres. Jo crec que també tots som conscients que les fronteres estan canviant dia a dia, s'estan permeabilitzant dia a dia. S'aixequen murs, però avui dia les fronteres bàsicament només serveixen o només tenen fronteres la gent més pobra, diguem-ho clarament. La gent amb més recursos econòmics, les empreses, fins i tot moltes persones podem fer vida estudiant a universitats estrangeres sense moure'ns de casa gràcies a les noves tecnologies, és a dir, les fronteres s'estan diluint a una velocitat com mai abans havien passat. Per tant, un dels 3 elements principals del que era un estat, que són les fronteres, també és un tema que s'està diluint a una velocitat que segurament ara ens costa d'imaginar de com serà en el futur. I el tercer element, que és les persones o la mateixa nació. Deixeu-me dir una frase que serveix molt per identificar el que vull dir. No tots els francesos viuen a França i no tothom que viu a França és francès. Dit d'una altra manera, l'estat francès i la nació francesa ja no van tant de la mà com en el passat. I això val per Itàlia, val per Espanya, val per Catalunya, val per tots els països del món.
No tothom que viu en un territori forma part de la nació que històricament havia conformat aquell estat, ni tothom que se sent d'aquella nació viu en aquell territori. Això pot quedar molt teòric i molt bonic, però potser ens hauríem de preguntar, el dia que votem sobre la independència de Catalunya és més important l'opinió d'un holandès que fa 20 anys que viu davant de casa nostra o l'opinió d'un català que fa 50 anys que viu a Sydney? Doncs anava a dir, jo tinc els meus dubtes. No, jo no tinc els meus dubtes, jo ho tinc molt clar. Prefereixo saber què opina l'holandès que s'ha establert aquí i que ha fet d'aquest país la seva casa, que no d'algú que ha decidit marxar pel motiu que sigui i potser no té intenció en tornar. Amb això el que vull dir és que els passaports o allò que ens vincula a un estat en el futur pot ser molt volàtil. Crec que ho serà molt. La gent es mou més del que s'havia mogut mai, té referents més enllà de les fronteres. Segurament jo comparteixo molt més amb un holandès de la meva edat que no pas amb els meus avis. A nivell cultural, a nivell de forma de veure la vida, a nivell d'entendre tot allò que m'envolta, a nivell de prendre les decisions que prenc sobre l'educació de les meves filles. Estic molt més lligat a persones d'altres cultures i altres nacions, però de la meva edat, que no pas a gent de la meva nació d'altres èpoques. Per tant, tot això, aquests tres elements, s'estan modificant a una velocitat enorme. I crec que qualsevol debat sobre quin estat volem crear, ara que volem crear un estat, o que majoritàriament es vol crear un estat, doncs crec que són preguntes pertinents. I crec que són preguntes pertinents perquè si faig un salt enrere en el temps i me'n vaig a la transició, jo sóc d'aquells que d'una generació que sempre ha sentit dir que la transició espanyola es va fer malament, que es van deixar molts temes oberts, que hi ha temes que no es van deixar tancats, que el soroll de etc. No ho sé si es va fer bé o malament la transició espanyola. El que sí que sé és que un cop s'ha fet la transició costa molt modificar algunes coses. Per tant, quan de vegades es diu no, hi ha temes que s'haurien de deixar per l'endemà de la independència. Home, jo crec que no. Hi ha temes que s'han de tenir en el mateix moment en què s'està creant un estat. Perquè hi haurà determinades coses que un cop s'hagin assentat costarà molt de canviar. Saber si una Catalunya independent vol o no tenir un exèrcit no em sembla un debat impertinent. No em sembla un debat absurd. Crec que és un debat que s'hauria de tenir abans o durant el procés de transició. Perquè després desmuntar un exèrcit és molt complicat. Per tant, no crec que sigui tan absurd mantenir aquests debats ara, al contrari, precisament perquè alguns no només volem tenir un nou estat, sinó volem que sigui un estat nou, és a dir, no només volem reproduir els defectes, els vicis o els errors d'altres estats, sinó que volem que el nostre estat funcioni millor, crec que és un bon moment per mantenir aquest debat. Torno una mica al que havia dit en el primer moment. Segurament hi ha persones que diuen no, jo em conformo en Catalunya tingui un estat ni millor ni pitjor que els altres. Jo no comparteixo aquesta opinió. Si no ha de ser millor que els altres, si no ha de ser més eficient, jo votaré que sí, però mentrestant, diguem que doncs no serà la meva prioritat. Jo sóc independentista des de fa 20 anys perquè crec que podríem fer les coses millor i perquè crec que podríem fer-les funcionar millor. Però si no és així, no sóc una persona especialment interessada en senzillament substituir una bandera per una altra. Per tant, tots aquests debats jo crec que són transcendents i imprescindibles de mantenir en el mateix moment en què s'està fent aquesta transició. I ho dic altra vegada referim a la transició espanyola, perquè tot allò que no parlem ara, tota aquella política, tot allò, aquells elements de l'Estat que no fem nosaltres, diguem, els farà algú altre, com deia en Fuster. No? Per tant, crec que és el moment en què pertoca fer aquest tipus de debats. No m'extendré massa més. Més que conclusions, el que volia era deixar anar aquestes preguntes. Per tant, qualsevol visió, qualsevol referència a com serà el catalanisme d'aquí 10 anys, crec que ha de partir de la base de com serà el país. És molt difícil intentar, o almenys pel que fa a mi, posicionar-me sobre com serà el catalanisme d'aquí 10 anys si encara no tenim ben bé clar com serà el país d'aquí 10 anys. I per tant crec que és important, i més ara que estem construint un estat, pensar quina mena d'estat volem tenir quan arribi el moment. Insisteixo en aquest fet, a 10 anys vista les previsions són molt complicades, són molt difícils, costa molt entendre què pot passar d'aquí 10 anys, tot canvia molt, però hi ha alguns reptes que ens trobarem damunt de la taula. El repte energètic, el repte del model de consum, el repte del model econòmic. Jo sóc dels que crec que tot aquest model en el que hem viscut des de la revolució industrial fins ara està tocant al final, està acabant-se, i per tant qualsevol debat al voltant de com volem que sigui la societat d'aquí 10 anys ha de partir de la base de si volem que segueixi sent iguals. No hi ha res inamovible, precisament perquè tot es mou molt ràpid, no hem de partir de bases en les que creguem que els estats han de tenir uns determinats elements i no poden renunciar-hi. Els estats són una eina al servei del ciutadà, una eina.
només una eina i han de ser útils, no han de ser res més. No han de ser bonics, ni han de ser perdurables en el temps, ni han de ser místics. Han de ser útils, o són útils o no tenen sentit de ser. I aquesta és la meva aportació, per dir-ho d'alguna manera. Crec que hauríem de reivindicar aquesta forma d'entendre la política, per tant, treure-li també molta càrrega de vegades ideològica. A partir del moment en què et planteges si l'Estat ha de ser útil o no, molts debats diguem que perden calor, que perden escalfor, perden passió, i per tant es parla a un nivell molt més de gestió i de què és útil i què és pràctic i què no, i en canvi perden potser la càrrega ideològica que deia el Miquel, que en alguns moments fa que algunes persones s'allunyin de determinats projectes. Moltes gràcies. Té la paraula en Vicenç Villatoro, periodista i escriptor. 15 minuts. Moltes gràcies. Gràcies, com han fet els meus companys, per haver-me convidat a aquest acte d'avui. Fa il·lusió que dues fundacions com aquestes organitzin coses com aquestes ara. Fa il·lusió en general. Que et convidin fa il·lusió al doble, no? Però ja el fet mateix que dues fundacions d'aquesta naturalesa, d'aquest origen, d'aquestes posicions prèvies es posin d'acord per fer això, em sembla que també és un senyal, també és una notícia en ell mateix, i participar-hi és per algú una bona notícia. Dues coses sobre el caràcter de la meva intervenció, una mena de prèvies. La primera, més que dir el que m'agradaria que passi, intentaré dir el que em sembla que passarà, amb les mateixes prevencions que feia l'Ignasi i que feia el Miquel. És difícil la setmana que ve, saber què passarà la setmana que ve, saber què passarà de l'any 2020 ja és impossible. Hi ha una quantitat de variables sobre la taula que fa que les previsions siguin inadequades. Com serà el catalanisme polític? Que jo crec que és el tema. Com serà, no com serà Catalunya, com serà el catalanisme i el catalanisme polític en l'any 2020 és impossible de saber perquè no sabem com serà Catalunya, com serà Europa, com serà Espanya, com respondrà Espanya al catalanisme polític i depèn de tot això. Ara sí que em sembla que hi ha alguns indicis en el present que marquen una tendència. M'agradarà més o m'agradarà menys, però em sembla que aquesta tendència la puc dir. A mi em sembla que el catalanisme polític, pel que està passant ara, tendirà a ser més intens i menys extens. Tinc la sensació que, no dic que sigui bo, a mi m'agradaria que fos intens i extens a la vegada, però probablement el catalanisme polític es decantarà d'una manera creixent cap a opcions que en la pràctica de l'organització política s'identificaran amb la independència i que el catalanisme polític en el seu conjunt tindrà menys pes polític que el que ha tingut el catalanisme transversal al llarg dels últims temps. L'altra cosa prèvia que volia dir, jo parlarem primer, tots ho fem, però jo una mica més encara, soc l'únic que no soc portaveu, parlo en primera persona del singular. No perquè em desempallegui de la meva militància política a Convergència Democràtica, de la qual n'estic orgullós, sinó perquè si hagués de ser portaveu n'haurien trobat un de millor. Per tant, jo parlo per mi i prou, no comprometo ningú més. Per què em sembla que passarà això que em sembla que passarà o que està passant? Perquè tinc la sensació que la història del catalanisme ens dona algunes pistes entorn d'això. El catalanisme neix el 19 cultural. Tot es barreja sempre, però neix fonamentalment cultural. El primer catalanisme és l'intent de preservar una personalitat cultural, una personalitat lingüística, una cultura, una tradició, una història. Continua sent, i ja ho és una mica al seu començament, però s'explicita més endavant, un catalanisme econòmic. És un projecte de benestar pel país, de justícia, econòmic o social, industrialització i justícia. Dreta i esquerra, però un conjunt, diguem-ne, de pensament que creu que ha de preservar el benestar i el progrés dels catalans. I només a final del segle, només a final del XIX, neix de tot això el catalanisme polític. Per què? Perquè algú s'adona d'una cosa òbvia, ara, però llavors no, que per aconseguir la preservació de la identitat cultural i per aconseguir la preservació del benestar material cal acció política. Calen institucions polítiques, cal poder polític. Però fixem-nos-hi, l'ordre ha sigut aquest.
És a dir, no comencem amb un objectiu polític i després el dotem de continguts culturals i econòmics. No, comencem amb continguts culturals i econòmics i busquem un instrument polític. Què vull dir amb això? Que el catalanisme polític té una naturalesa inicial instrumental. Algú diu, el vostre objectiu és la independència, la federació, la confederació, l'autonomia. No. El nostre objectiu com a catalanistes és la preservació de la cultura, la preservació del benestar. Quant poder polític voleu per això? Tant com faci falta. Sense límits. Ni per dalt ni per baix, el que faci falta. Fixem-nos-hi, al llarg del segle XX, les formacions polítiques catalanes rarament han tingut en la seva denominació cap explicitud, cap referència explícita a quin model polític volien. No hi ha un partit independentista. No es crea un partit independentista. Esquerra Republicana, que es proclama independentista, diu Esquerra Republicana. Esquerra i Republicana. És independentista, però no ho proclama, no ho posa davant de tot. No hi ha un partit autonomista, no hi ha un partit confederal, no hi ha en el 20 pròpiament un partit federal. Confederació, federació, autonomia, independència. El que faci falta per aconseguir el que necessitem. Jo crec que alguns amics meus que procedeixen de tradicions més estatalistes que la meva em diuen que el catalanisme s'ha preocupat poc de l'Estat. I estic d'acord, potser perquè la seva hegemonia ha estat liberal-llibertària, no s'ha preocupat molt de l'Estat. Jo ara em trobo amics que s'han fet independentistes sense haver passat mai per nacionalistes, que tinc la sensació que el que els agrada fonamentalment és l'Estat i que el seu lema seria volem un Estat encara que sigui català. Jo no, jo sóc dels altres, més aviat. Què fa falta per al que vull? Fa falta un Estat? Doncs un Estat. En tenim prou amb la confederació? Doncs confederació. En tenim prou amb la federació? Doncs federació. El que faci falta, el que calgui, no menys mai del que calgui. No és una posició estranya, Per exemple, em sembla oportú esmentar-ho especialment avui, és la posició de Joan Maragall a l'O d'Espanya. L'O d'Espanya, que acaba amb Adéu Espanya, i per tant podríem proclamar-la com allò, com un pamflet independentista, Adéu Espanya, comença a dir, escolta Espanya, la veu d'un fill que parla llengua no castellana. Li diu, escolta Espanya, anem-nos a entendre. I no passa la independència perquè somiem la independència, perquè somiem la Déu. No, és que dic una cosa a Espanya no em fan cas. I si no em fan cas i per tant no em deixen ser el que sóc, fixeu-vos el que demana l'O d'Espanya, ara no ens posarem en poet, però és fantàstica l'O d'Espanya, poèticament i políticament. Entén-me en la meva llengua i més viure i menys honor, més com els europeus, més indústria, en diríem ara, més economia productiva. I diu, escolta Espanya, no m'entens? No sents la meva veu atronadora? Has desaprès a entendre els teus fills? Adéu Espanya. No és una evolució de Catalunya amb Catalunya. Catalunya fa una proposta, no li accepten. Adéu Espanya. Per què faig aquest subratllat i el vinculo amb aquesta mena de profecia de anem cap a un catalanisme progressivament més independentista, però probablement també progressivament menys ample, catalanisme polític, el cultural jo crec que el tindrem per molts anys i amb uns perímetres semblants. Jo tinc la sensació que des de Maragall fins avui, des de Maragall avi, diguem-ne, fins avui, Catalunya, no només el catalanisme, ha tingut tres blocs d'actituds en relació a Espanya. Hi ha un tros de Catalunya, un tros dels catalans, que creuen que la solució és Espanya. Hi ha un tros de catalans que creuen que la solució és no Espanya. I hi ha hagut sempre un tros de catalans que han dit la solució seria Espanya, però no aquesta. Seria una altra Espanya. Una Espanya diferent, una Espanya federal, una Espanya confederal, una Espanya comprensiva, una Espanya... Això ho explica molt bé Gaziel. Gaziel, en les meditacions en el desert, diu, escoltin, si Espanya fos com Suïssa, i llavors diu més coses, algunes de les quals hi estaríem bastant en desacord, fos familiar, burgesa, corporativa, confederal, els catalans hi estaríem fantàsticament bé, voldríem ser espanyols, ja ens estaria bé, però acaba Gaziel, diu, però aquesta Espanya
per als veritables espanyols, és a dir, pels espanyols de matriu castellana, seria irreconeixible com a Espanya. No la sentirien seva, la sentirien, diu Gaziel, tan poc pròpia com nosaltres sentim com a poc pròpia la que hi ha ara. Per tant, hem tingut 3 paquets aquí. Els que diuen no a Espanya, els que diuen sí a Espanya, els que diuen sí una Espanya, però no aquesta. Quina és la novetat? La principal novetat? Que aquesta Espanya, que sí, però que no és aquesta, esdevé cada vegada més, a la manera de Gaziel, una Espanya que no se'ns ofereix. Una Espanya que no està en oferta, una Espanya que no està en catàleg. I per tant, si aquesta Espanya en la que sí estaries bé no està en catàleg, has de decidir i t'has de decantar. O dius, escolti, com hi ha la que hi ha, i hi haurà, tot sembla fer pensar, per molt temps la que hi ha, decideixo si vull estar en aquesta o no vull ser-hi. No dir si m'agradaria estar en una altra perquè no hi és, perquè no està en oferta, perquè la veritable Espanya no te l'està oferint. Jo crec que diguem-ne, el que ha passat en els últims anys ha estat no el creixement de l'independentisme, no el creixement de l'unionisme, ha estat la decepció sobre les possibilitats d'una altra Espanya. I aquesta decepció és una decepció que no genera Catalunya, que genera precisament a Espanya i es genera a través, per dir-ho així, de gestos polítics i econòmics inequívocs. Tots hem situat, i jo crec que fem bé de fer-ho, una part d'aquesta decepció en el tracte a l'Estatut, en la sentència del Tribunal Constitucional, en el fet que un estatut referendat per la gent sigui tombat d'una manera pràctica per al Tribunal Constitucional. Jo crec que hi ha més coses. Per exemple, una persona amb la que discutíem sobre aquests temes fa pocs dies aquí a l'Ateneu, en Xavier Vidal Folk, avui publicava un article al País, em sembla, parlant del fracàs del model Aznar d'aposta de l'Estat per Madrid. És tan bèstia això com l'Estatut, És a dir, Espanya ens diu, no, escolti, quan competeix l'aeroport de Barcelona i l'aeroport de Madrid, nosaltres anem amb el de Madrid. Diu, no, però no havíem quedat que era l'estat de tots. No. Quan el Real de Madrid competeix amb el Liceu, va amb el Real. Quan el Reina Sofia competeix amb el Manac, va amb el Reina Sofia. Ens ha dit que no és el nostre estat, que no és l'estat que ens defensarà els nostres interessos econòmics, que no és l'estat que defensarà els nostres interessos culturals. Per tant, la profecia, no el somni. El somni seria que el catalanisme fos transversal, ampli, majoritari i unànime. Però la sensació és que, no el fracàs, perquè el terme no és fracàs, i aquí estic molt d'acord amb una cosa que deia el Miquel i la faig meva. La nostra feina ara no és dir si els nostres avantpassats al llarg de 100 anys la van encertar o no amb l'estratègia. Segurament, amb el que tenien al davant, tothom va fer el millor que podia fer. El nostre problema és saber què hem de fer ara. És a dir, no, això l'any 12 ja hauríem d'haver optat per la independència. Doncs potser el 12 no es podia, o potser el 12 no era l'opció més raonable. El nostre problema és quina és l'opció més raonable ara, que totes unes il·lusions que s'han anat acumulant al llarg dels anys sobre una altra Espanya han trobat una porta tancada. Ho han trobat amb l'Estatut, ho han trobat amb aquesta recentralització madrilenya, ho han trobat amb altres coses. I a més, pitjor era en Franco, sí, però en Franco deies, no, quan hi hagi democràcia ho arreglarem. Quan manaven alguns, no, quan manin els bons ho arreglarem. Quan manaven uns i uns altres, no, quan manin a tot arreu els mateixos ho arreglarem. Ja hem provat totes les combinacions i no s'ha acabat d'arreglar. Ha sigut un desastre? No ha sigut un desastre, però no s'ha acabat d'arreglar. No hem trobat aquesta manera de tenir un estat que ens serveixi, i torno al començament, per allò pel que vam generar el catalanisme polític, o perquè van generar el catalanisme polític, perquè la nostra identitat cultural i col·lectiva sigui preservada i perquè els nostres interessos econòmics específics, que signifiquen progrés per a tothom i benestar per a tothom, siguin defensats per l'eina de l'Estat. No sé si tinc temps, però 2 minuts, una pinzellada final. Sortia Europa en el títol, i no parlem d'Europa. I no és estrany, perquè això, Europa per nosaltres no és una opció, és una condemna.
una condemna no és una paraula ben triada, pues jo ho faig servir en un altre context normalment. Ser contemporani per un escriptor, per un pintor, art contemporani, no, tot l'art que es fa és contemporani. No pots no ser contemporani. No es pot fer política a Catalunya pensant que no ets Europa. Sempre seràs Europa, ho seràs d'una manera o d'una altra. Per què algun esment ens convé a Europa en aquests moments? Perquè jo crec que esperem coses d'Europa. Esperem que ens protegeixi. És a dir, que coses que eren possibles en la relació Catalunya-Espanya, o solucions o opcions que eren possibles fa 60, 70 o 100 anys, avui no siguin possibles perquè som a Europa. Que ens protegeixi, que protegeixi la llibertat, que protegeixi la democràcia, que protegeixi diguem-ne, la nostra pròpia decisió. Però li podem oferir coses a Europa. Això que està passant aquí, amb tots els seus matisos, amb gent més a favor, en contra, amb manifestacions dels uns, amb manifestacions dels altres, és un exercici de radicalitat democràtica, és un exercici de confiança en la política, és un exercici, per dir-ho així, de participació cívica que jo crec que aporta coses a Europa. Que no te'l trobes a tota Europa, a tot arreu, en aquests moments. I per tant, els hi hem de demanar coses, però els hi podem oferir coses. I última pinzellada, a mi m'agrada, tot i que el dret a l'autodeterminació és una expressió diguem-ne, amb solera i amb importància, m'agrada l'expressió dret a decidir, perquè és decidir-ho tot. És decidir la relació amb Espanya, però és decidir tot, hem de poder-ho decidir tot. Què estem reclamant decidir nosaltres? I per tant, com ha de ser l'Estat? Com decidim que sigui? I no pot ser l'Estat només dels uns, no pot ser un Estat perquè només governi els liberals o perquè només governin els socialdemòcrates o perquè només governin els verds. Ha de ser un espai en què tots ho puguem decidir tot. I jo crec que això també és una cosa que podem oferir a Europa i de la que podem estar orgullosos en aquests moments en què per altres coses estem tan naturalment inquiets. Moltes gràcies.